mi em mouen els infants i joves. A mi, l'ajuda als centres d'esplai. A mi em mou poder esdevenir referents. A mi, em mou l'educació. A mi, la natura. L'escolta activa i l'esperit crític. Provar coses noves. L'altruisme i les amistats. A mi em mou poder fer equip. Els monitors i monitores. Conèixer i influir. A mi em mou créixer i fer créixer. A mi les famílies. A mi fer comunitat. Les reunions fins a hores intempestives. A mi el que em mou és la transformació social. A mi em mou fer esplai.